a vegades la vista ens enganya una mica, i això és justament el que he pensat quan he vist aquest Opel Astra. I és que el nou model de la marca de Llampec incorpora canvis subtils en el disseny, però el més interessant és de tota la resta. Els enginyers han calibrat i millorat xassís, direcció, amortidors, tecnologia i habitabilitat, a banda d'incorporar nous motors com aquest 3 cilindres turbo de 145 cavalls, amb el qual podrem circular de forma àgil i dinàmica per tot tipus de carreteres.